I a tercera divisió, la jornada de nou s'ha tancat amb l'empat a nit entre Morense i Formentera. Empat a un. La diferència entre penúltim i segon classificat no es va notar al primer temps i els locals dominaren amb ocasions com un centre-xut de Juanmi, que treu Pepe. Al 2 minuts de la represa, Fornari avança al mur aprofitant un llançament de falta. Poc, però, va durar l'alegria a la graderia perquè 5 minuts després Colau iguala després d'una gran acció individual. El 3 compassos va ser expulsat el tècnic morer, Basilio Moragas, però això no va enterbolir l'alegria per treure un punt contra un dels candidats al títol. Nosaltres hem marcat molt, però també faltava molt de partit per davant. Tenien clar que això, de més, inconscientment fa que encara te fiquis una miqueta més enrere. Se m'ha fet un poc allà, però bueno, jo suposo que així encara el valorem un poc més. Al final, con el empate, pues un poco más tirando de corazón que un poco de orden, que era lo que estábamos teniendo, y al final pues no hemos conseguido remontar el partido, pues, por eso, por quizá pues, tirar más con ese corazón que con ese juego.